Hola, sóc la Judit Colell, sóc directora de cinema i t'animo a recolzar aquesta campanya de crowdfunding de Video Instant perquè realment penso que és molt important que tots recolzem una, un espai com Video Instant on és tan important i on a més tots hem tret tantes coses, tantes pel·lícules i que s'ha convertit sempre en un lloc de referència per nosaltres. L'Aurora és una persona fantàstica que ho ha portat des de sempre i que segueix lluitant perquè no desaparegui. I fins i tot ara, quan nosaltres necessitem trobar alguna pel·lícula que no sabem on està i que la volem fer servir com a referència o per treure'n idees o fins i tot per recordar pel·lícules d'abans o d'ara, sempre el primer que et ve al cap és Video Instant i penso que això és molt important i per això no hem de deixar que es perdi i hem de tots recolzar i fer coses perquè Video Instant segueixi existint. Per això t'animo a que recolzis el crowdfunding. Heu vist quins professionals donen suport al nou Video Instant? Vosaltres també ho podeu fer aquí. Gràcies!